Segon peatge de la ruta. Hola, bona tarda. No vull pagar. No. Perquè crec que ja hem pagat aquesta autopista i l'espoli que tenim als Països Catalans és prou important com per encara pagar empreses privades i crec que no. Sí, però és que no tenia alternativa. ¿Cómo que no? Per venir. Millor que aquesta no. I crec que tenim dret a passar per aquesta autopista que ja hem pagat. 23,95 euros. En fan de calés, eh? Sí. Mira, allà hi ha verds. Ah, no, són treballadors, em sembla que no fos la Guàrdia Civil. No, sí que és la Guàrdia Civil, sí. Allà, exactament. Cridar un company. Veurem què passa. Brahms ens acompanya en el combat. Sí. I la Guàrdia Civil també. Sí. Haurem de suar una mica més, aquí, Isaac. La tasca arreu dels països catalans. Avisen la Guàrdia Civil. Sí. Avisen la Guàrdia Civil. Sí. Ho gravem perquè volem que en quedi constància. Per si no s'ha sentit, un noi s'ha burlat de que ho gravéssim. Ha dit, Correcte. Grava. S'acosta a la Guàrdia Civil. Han tancat el peatge a la part de darrere. Ha d'estar avisant que estem gravant el mòbil i demanarà no fer-ho. A ells no els hem gravat en cap moment, eh? No. No us grava... No us gravarem a la cara, no us gravarem. ¿Cómo? No us gravarem a la cara. ¿Hablas en español o puede ser? En català puc parlar? Catalán no lo entiendo. Val. Mira, Yo- a ver com- si entiendes esto. Paras ahora y paras ahí a la derecha. ¿de No, acuerdo? jo el castellà l'entenc, eh? Vale, I sé perfectament. hablarlo també. Vale, perfectamente. Sí. Para ahí, me alegro. Vale. Su documentación y la documentación del coche. La de todos los ocupantes. Per què? ¿Han pagado en el peaje? No. Pues se va a sancionar por ello. Manem? Com? Se va a sancionar por no pagar en el peaje. Que denunciïn, no? Sí. Però a mi. Jo no el tinc. Fas una denúncia. És que crec que no l'estic obligat a portar, no? No tenemos prisa. Jo sí. Molta pressa. ¿Sí? Han fet baixar l'Eloi. Demanen que els ensenyem el vídeo. Que estan demanant Si els hem gravat de la cara. veure el vídeo. Per tant, ara esperarem de gravar el vídeo perquè ens demanen això. L'Eloi ja ha tornat a entrar de Sí. la visita amb la Guàrdia Civil. Una topada amb la Guàrdia Civil. I què és el que deien? Volien mirar a veure si els havíem gravat de la cara, en veure que suposadament no. Ens ha dit, pues muy bien, vais a tener muchas visitas. Esperem que sigui així. És futurista. El DNI encara el tens, que sí? Gràcies. Vale, se le han formulado 43 denuncias, ¿de acuerdo? Una es por el logo que lleva en la matrícula posterior Sí? y otra se la ha hecho por obstruir el carril, ¿de acuerdo? El carril de entrada a lo que es el peaje. ¿Vale? Ambas denuncias son 80 euros, tiene un 50% de descuento si la abona antes de esta fecha, que es el mismo tiempo que tiene usted para poder recurrir, ¿de acuerdo? Y la parte posterior le indica la forma de pago si la quiere hacer con descuento. Vale. El DNI i el permís de conduir... Aquí, pero mira, tenéis que bajaros y quitarle la pegatina a la matrícula, porque no podéis circular así, ¿vale? En tot cas, ens han fet treure el CAT, En tot cas, n'hi posarem no hi més. porta dos més a la carretera per Multa, casos d'emergència. multa per portar el CAT, multa per Per obstruir el obstruir carril, que el ells mateixos carril. ens han fet obstruir, a més, no? Doncs vinga, seguim cap a València.